Amb la d'inclusió de persones amb discapacitat en tots els àmbits socials. Ara treballem molt i produïm poc. Jo crec que podíem treballar menys i produir igual o més, però amb uns horaris diferents. Amb uns horaris diferents, més a l'europea, si em permeten l'expressió, nosaltres també som a Europa, però a la resta d'Europa, a l'Europa central, a l'Europa del nord, apliquen uns altres horaris que permetin la conciliació de la vida familiar i laboral, que permetin als pares intervenir més en l'educació dels seus fills, perquè és una obligació com a pares intervenir en l'educació dels nostres fills, no és només l'escola la responsable de l'educació dels nostres fills, ho és dels pares principalment, i després també que hi hagi temps per poder-lo dedicar a l'oci, a la cultura, etc etc. Nosaltres ens comprometem a impulsar un acord polític i social ampli sobre el futur sistema d'atenció a la dependència per fer-lo sostenible, per fer-lo viable, perquè avui no ho és i a la pràctica em remeto. I perquè al mateix temps cal exigir d'aquell que va legislar sobre matèria de dependència que és l'Estat que hi posi els recursos pertinents. És molt fàcil responsabilitzar a les comunitats autònomes de dèficits i de deutes i des de l'Estat no assumir les seves responsabilitats més importants amb allò que ells mateixos han legislat, com és el cas de la llei de dependència. Hem de garantir la sostenibilitat del sistema en matèria de salut, en matèria de sanitat. I tal com van les coses, no serem capaços en molt pocs anys de garantir la sostenibilitat d'aquest sistema. Això em porta a proposar, en nom de Convergència i Unió, fer uns pactes d'Estat en matèria de sanitat que garanteixin la sostenibilitat, que prenguem decisions per garantir aquesta sostenibilitat totes les forces polítiques i que des d'aquest pacte, des d'aquest organisme que es creï, igual i equivalent en matèria de pensions al pacte de Toledo, escoltem i col·laborem amb les persones afectades. <fixi>